dormir. Ai, Déu meu. A dormir aniràs tu, xata, que encara no he sopat. Oh, i tant. Us voleu matar de gana o què? Jo, si aquell home em vol tocar el cul, ja em dono per sopada. Home, de Maria! Què creus, que amb les pastilles no sabré el que firmo? Encara sé llegir i tinc el cap clar. Desgraciat! Sí, som grans i a vegades ens oblidem de les coses, però no som tontos. Avui, com cada tercer diumenge de mes, el fill, la dona i els 2 nets han anat a visitar-la. I també, com cada tercer diumenge de mes, l'han dut a dinar a un restaurant. L'Angelina avui se sent feliç. Tenir la companyia de la família li fa oblidar tots els dies viscuts, tan plens de solituds, tan buits de sentit. Quan el camarer els hi porta la carta amb el menú, ni s'ho mira. Sap què demanarà? Canelons i lluç al forn amb patates i mel i mató. Avui se sent amb gana, no com els altres dies, que menja com un pollet abandonat. Ella havia creat aquest món paral·lel a causa dels maltrataments que havia patit durant molt de temps. Aquesta feina hi ha de tot. Dies bons, dies no tan bons, dies per oblidar i dies pèssims. Hi ha dies que els avis es queixen per tot. I que carai, nosaltres també. Les condicions de treball són les que són. De què? Que ens enxamplin els fills. No pateixis, dona, els fills creuen que són àngels i els àngels no tenen sexe. Que tu no la vas tenir a casa teva, no? No. Clar. No. Jo no la puc tenir a casa meva. No. No deixaré pas les meves coses. No tinc temps per dedicar-me amb ella. A més, serà una càrrega que jo no podré suportar. Qui hi ha? Senyora Concha, sóc la Lola, de Serveis Socials. De serveis què? Senyora Concha, que em pot obrir? Fa dies que la truco i no me contesta. Ai, nena, mossora de castig poder no té sentit. No passa res, que em pot obrir, sisplau. Ja va. Tota la vida, i ja està. Estan boníssims, oi, allà? Sí, i tenen sucre i 1000 calories de dojo. Però un dia és un dia. Mama, no? Que no recordes el tiet Jaume? Ell també feia el tonto amb el sucre. És perquè ha de ser qui li van haver de tallar un peu. Però si jo vigilo molt. Sí, ja ho veig, com vigiles? Ara, un panellet. Per Nadal, un tall de torró. I apa. Després, si et quedes en una cadira de rodes, ja sé qui t'haurà de cuidar, netejar-te i fer-t'ho tot. Home, en aquesta casa tothom fa el que vol i jo ho he de solucionar tot. Aquesta pell, que m'ha acompanyat tants anys i ha escrit a la nostra història. Escolta'm, saps que he tingut un somni eròtic? Eròtic? Au, va! Si ja no sabem què és això. Si s'emportessin la por i poguessin dir allò del tot això que tinc per enfrontar el present,